A la direcció del Consorci Sanitari del Maresme, reunits usuaris i professionals de la sanitat pública de Mataró i Maresme, convocats per la Coordinadora en Defensa de la Sanitat Pública de Mataró i el Maresme, per dir prou a les retallades i tancament de serveis d'aquest hospital. Exigim a la direcció d'aquest consorci que prengui les següents mesures concretes en defensa d'una sanitat pública universal i de qualitat. Supressió de les llistes d'espera, especialment en visita a metges d'especialistes i per intervencions quirúrgiques. Obertura de quiròfans a les tardes i del més de 40 llits tancats a l'Hospital de Mataró. No el trasllat de pacients de la llista d'espera quirúrgica a centres privats de Barcelona, oferint els llits tancats de l'Hospital de Mataró. El problema que tenim ara és que s'estan jubilant molts professionals, metges, infermeres, i per decret realment aquests no es poden substituir per altres persones. Realment s'està substituint aproximadament un 50% d'aquests. Això vol dir menys personal per tots els pacients i evidentment això repercutirà en l'assistència que es pugui donar i en la qualitat d'aquesta assistència. Les llistes d'espera, tant per visita mèdica d'especialista o per intervenció, no han parat d'augmentar des de que van començar les retallades. Nosaltres sabem perfectament com ha augmentat aquesta llista d'espera, que jo diria, ja no parlo ni del 30%, jo parlaria més del 50%. El problema principal és els quiròfans tancats, quiròfans que estan allí ben equipats però sense personal per atendre'ls perquè no hi ha diners per posar-los en marxa, per exemple, en el torn de tarda. El problema no és un problema d'ells, de la gerència del Consorci. El problema és un problema de Barcelona, de la Conselleria, dels diners que dona. Pensa que des del 2009 no han parat de retallar. Portem ben bé un 30% del pressupost retallat en aquest hospital. Nosaltres hem perdut també molta capacitat adquisitiva com treballadors i s'ha reduït el número de treballadors. L'única solució és que el govern deixi de fer retallades en sanitat. Tant com en sanitat també podríem parlar de la dependència i de l'ensenyament, que és el mateix exactament, és l'única solució. I això som els ciutadans que ens hem de començar a moure i començar a exigir que els diners es distribueixin millor. En la sanitat, a més, la sanitat catalana, hi ha un grau de corrupció bastant important, i amb el qual això es perden molts diners que podrien ser deixats per als tractaments i per a l'assistència. Oh,